Els volem preguntar si cal tancar i fusionar les escoles amb menys alumnes per estalviar en ensenyament. De fet, això mateix és el que ha fet el Departament de Salut amb els centres d'atenció primària a l'hora de tancar les urgències nocturnes. I el Departament d'Ensenyament també està reestructurant l'oferta escolar a Catalunya en funció de criteris demogràfics, però encara no ha donat les dades del total d'escoles afectades per aquests possibles tancaments. Però, segons algunes informacions, les escoles que podrien fusionar-se a les demarcacions de Tarragona i de Barcelona podrien arribar a la desena de centres. D'altra banda, en el cas de Tortosa, demà dimarts es podria anunciar que l'escola Cinta Curto tornarà a ser d'una línia de P3 i que l'escola de Ferreries recupera la tercera línia per evitar haver de fer obres d'ampliació a l'escola Cinta Curto. Però què en pensen vostès? Cal tancar i fusionar les escoles amb menys alumnes per reduir el cost de l'ensenyament públic? Avui, com que tenim al nostre plató el president de l'EMD de VITEM, el senyor Josep Cugat, que és mestre de professió, també li traslladem aquesta pregunta. Cal fusionar les escoles amb menys alumnes? Jo crec que no. Fusionar una escola normalment no es fa, i aquí a les Terres de l'Ebre en principi no en tenim coneixement de cap, ni és la voluntat, jo crec, de la pròpia conselleria. L'altre dia que va estar, el divendres mateix, la pròpia consellera és una de les defensores de l'escola rural i, per tant, de l'escola de poble. I l'escola de poble en aquests moments, aquí a Terres de l'Ebre, no en tenim cap per fusionar-se, se mantenen, i de fet un exemple molt clar va ser la inauguració d'un nou centre com va ser Alfara de Carles, que tenen, per exemple, 20 i pico d'alumnes. És un exemple clar de l'aposta de la conselleria pels pobles. Als pobles, una escola d'aquestes petites ens dona la identitat. L'escola, l'Ajuntament, són les incidències més properes al ciutadà que tenim.